Aconseguiràs escriure sense mirar el teclat del teu ordinador fent tots els exercicis del curs. Escurçaràs el teu temps d'aprenentatge si poses en pràctica els consells de cada lliçó. Però... si vols arribar a escriure com a mínim a 200 caràcters per minut o el seu equivalent de 40 paraules per minut, si vols arribar a escriure a la velocitat dels teus pensaments o a la mateixa velocitat que parles, has de tenir una cosa sempre present: el ritme. Has de mantenir el ritme de la teua escriptura. Pren les tecles sense fer pauses, com un robot. G, A, espai, L, A, espai, D, A, G, A, espai. Mentre fas l'exercici, si et distreus encara que siga un xicotet instant, si et lamentes quan comets una errada, si descol·loques les mans, si apartes la vista de la pantalla, si mires el teu teclat, qualsevol cosa que no siga mantindre la concentració, repetint mentalment els signes que vas polsant, et fa perdre el ritme. I cal tenir un bon ritme d'escriptura mentre aprens el teclat per poder anar augmentant aquest ritme a la segona part del curs, dedicada a l'adquisició de velocitat. Que minve la teva velocitat i la teva precisió és lògic davant cada nou signe que has d'aprendre. Practicant anirà millorant, fins que et trobes amb noves tecles. Aleshores tornaran a baixar i practicant tornaran a pujar. No assoleixes la meta de velocitat al primer intent? Tampoc la de precisió? No és cap tragèdia. Equivocar-se és humà. Per aprendre cal cometre errors. Els errors formen part del procés d'aprenentatge. A l'exercici anterior has practicat el moviment dels dits índex per escriure les lletres G i H. En l'exercici d'aquesta lliçó escriuràs paraules fent servir les tecles de la fila guia que ja coneixes. Posa especial interès en la tecla de la lletra H. Pel fet d'escriure paraules, has de ser més conscient dels teus progressos. I això t'ha d'encoratjar a avançar malgrat la dificultat creixent. Els exercicis que no contenen paraules són necessaris per tal de practicar les noves tecles que van apareixent progressivament. Has d'aprendre a prémer cada tecla a bon ritme, sense titubar. Quan la teva memòria neuromuscular té emmagatzemat el moviment que cal perquè el dit prema una nova tecla, ja pots escriure paraules amb aquesta nova tecla. L'objectiu és anar incorporant progressivament nous signes, sense que se'n ressenta massa el ritme d'escriptura, perquè tampoc, en la mesura del possible, ho facin la teva velocitat i la teva precisió. Aquest vídeo és una lliçó del curs de mecanografia d'interdidàctica.com. Pots matricular-te gratuïtament per tal d'enregistrar els resultats dels teus exercicis o també pots fer-los al teu aire. Està disponible per a altres idiomes i en diferents teclats. Si l'estàs veient a YouTube, en la descripció tens els enllaços per inscriure't, començar el curs per lliure i fer aquest exercici. I també pots subscriure't, donar-li a m'agrada i deixar les teves preguntes i comentaris.